Escoltes Tarragona Turisme, el podcast de la nostra ciutat. Tarragona és una ciutat bonica, meravellosa, plena de coses que la fan especial i diferent, des de la seva part romana, històrica, des de la seva gastronomia, la cultura, tradicions. I és que Tarragona ens enamora, senzillament, no? Per això volem començar aquests espais dedicats a parlar de la nostra ciutat de Tarragona, del que ofereix, que són moltes coses, moltes que ja coneixem, i d'altres que, gràcies, com diem, a aquest podcast que farem justament i conjuntament amb el Patronat de Turisme i amb Turisme Tarragona, doncs descobrirem poquet a poquet. El nostre primer convidat és el Paco Tobar, que és copropietari d'Argos Tarragona, dedicada als serveis culturals i que sap de Tarragona romana, jo crec que més que els propis romans. Paco, molt bona tarda, com estem? Bona tarda, si és que jo en època romana ja estava aquí. Ja estaves aquí, no? Home, si més no, els romans, com no hi són, ara no poden aixecar la mà i queixar-se. Com que no hi són? I tant, aquí, mira, aquí en tenim dos en aquesta taula. El que passa que parlem una variant del llatí, i portem ulleres i estem aquí microfonats, però, vamos, romans ho seguim. Hombre, és veritat que una part nostra és romana, perquè, clar, el viure immersos en aquesta cultura tan autèntica de l'època romana ens toca. Seguim, o sigui, a part de l'entorn, per lo de més privilegiadíssim que tenim a Tarragona, nosaltres a nivell cultural, vull dir, tot el que seria el Mediterrani, seguim sent fills de Roma, o sigui, que no nos venden la moto d'altra cosa, o sigui, som romans amb variacions i afegits, però romans. I a més, en el seu moment, gràcies als romans vam ser capital de l'imperi romà. Exacte. I per tant això sempre ho podem treure pit i presumir, no? Tot i que ara sigui Barcelona qui s'emporta protagonisme. 2 anys de capitalitat de l'imperi, en una època en què la gent vivia molts menys anys, per tant 2 anys d'ara no són 2 anys de fa 2000. 2 anys de capitalitat de l'imperi i la presència de l'emperador, que quasi res, o sigui, August vivint a Tàrraco, home, pues no està mal, hem de recordar això, els tarragonins està bé que ho sapiguem, que a Roma ciutat hi ha un caminet en un jardí, o sigui, res, i has de passar, o sigui, no ho has d'anar a buscar expressament a Vila Borghese, que es diu Viale Tarragona. Viale Tarragona. I t'especifica allò, la típica placa de carrer que et diu, no?, qui és qui, què és què, i posa capital i port de Catalunya. Imagina't. Capital, no posa capital a l'època romana, capitals en tempi d'Augusto, no, capital. Ergo, sentint-ho molt no per Barcelona, no per els barcelonins, sinó per Barcelona, aquí nosaltres tenim 2.200 anys i ens diuen Catalunya Nova. Nova de què? Nova de què? Sí, no? Sí, amb tota la història que portem al darrere. Amb molt d'orgull, sí senyor. De fet, també traiem pit, com diem, per Tarragona, justament comenta sempre el president del port que els creueristes a dia d'avui prefereixen fer escala a Tarragona per la capacitat i les dimensions de la ciutat i el que ofereix per poder visitar en unes hores que no pas Barcelona, que és molt més gran, no? Podem fer un recorregut d'unes horetes, però també de dies, no? Quan ens pregunten què puc veure a Tarragona, ostres, Paco, em costa molt respondre i triar quin és el meu fill favorit a nivell monumental, Jo fa 18 anys que ja em dedico al meu ofici, per tant arriba un moment en què quasi que ens haurien de convalidar el títol de psicòlegs, perquè ja veiem per on va la gent. Llavors, quan ens truquen per demanar visites i tal, i diuen això, no? Tenim tantes hores, o estem de pas, què podem veure? Exacte. Jo sempre els hi contesto el mateix i dic, acabarem abans dient que no poden veure, perquè hi ha per triar i per remenar. Clar, què estimes més, el papa o la mama, no? Què estimes més, la catedral, que és on hi havia el temple d'August, com a catedral gòtica també d'un-i-do, tot i que no sigui romana, o l'amfiteatre, tot i que les grades que veiem tan maques i tan fotogèniques tenen 40 anys. Tot. O sigui, miri, escolti, això és comprar el pack sencer. Sí, però allò que et diuen quan vas, per exemple, a altres ciutats, sobretot no et perdis, que també passa, que després arribes, ho veus i dius, home, doncs igual a mi no m'ha agradat tant, no? Però en el cas de Tarragona, el no et perdis, què seria, Paco? Jo optaria, clar, és difícil, no? Ja. Però jo optaria per, sobretot, veure les voltes internes al Pretori, del circ, i pujar a la Torre del Pretori i veure les vistes. Més que res, perquè, a veure, jo sempre ho dic, aquí a Tarragona, i no ho dic jo, hi ha diverses persones, no? Aquí a Tarragona tenim molt de patrimoni, i molts altres llocs de l'imperi, i no parlem del Mediterrani, tenen més patrimoni i en alguns casos, fins i tot, més ben conservat. Clar, si tu vas a Roma i vas al Colosseu, després vas a l'amfiteatre, penses, bueno, no? Vale, però en canvi vas per dintre el Colosseu a Roma i dius... Exacte. I aquí, doncs aquí tenim l'únic amfiteatre al món romà amb 2 esglésies dintre, que no està mal.
Clar, jo sempre dic Pretori i Circ per la raó senzilla que altres llocs amb volta romana sí que n'hi ha, però clar, tu vas a Roma, que un referent, no? Roma, vas al Fòrum, sí, molt bonic, vas a veure el Palatí. El Palatí no tenen els passadissos de l'administració imperial. No tenen passadissos, però són de servei per aguantar voltes i estructures, però no allà on hi hauria el funcionari de torn gestionant-ho tot. No hi ha la caixa d'escales, no hi ha a les grades al Circ Màxim. Bueno, pues, sí. Escoltin, pues estaven allí, diuen, són de saber, i nosaltres les tenim, i en bona part dins de vivendes particulars, vull dir que no es veuen, però hi són. I no es perdi, té poca estona, que té una horeta, Pretori i Circ. I des de dalt de la Torre del Pretori ja veurà vostè l'amfiteatre i miri, ja tornarà l'any que ve. I jo crec que això seria el que ara que estem en una època en què tot s'ha de dir en anglès, doncs el must, no? El que no et pots perdre, el que no es pot perdre. Home, de fet, potser també, Paco, ens dona una diferència el fet de tenir el mar al costat i que forma part d'aquesta estampa, no? Com tu deies, no? Quan puges al Pretori o quan treus el cap per el que és la Via Augusta i veus aquell amfiteatre amb tot el fons del mar, jo crec que allò ens fa també especials i diferents, no? Jo crec. Sí, home, hi ha un literat, un poeta romà, Lucian Euflorus, que està fet servir la seva frase de que la Tarragona és la ciutat de l'eterna primavera, que és molt en fi, és un ganxo turístic de fa 1.900 anys, no? Però jo sempre em quedo amb el que va dir Pomponi Mela, una obra que es diu de Corografia, que diu que Tarraco, no? Est urbs inora maritimarum opulentissima. És a dir, és una ciutat a les costes marines molt opulenta. És a dir, que tenim de tot. Ara i fa 2.000 anys. Només que fa 2.000 anys doncs, la gamba a Tarragona doncs, no estava tan ben valorada. Preferiren el garum, que és una cosa que nosaltres, malgrat ser romans, no ens agradaria gens ni mica. Però està clar que ho tenim quasi fet. L'únic que cal és potenciar-ho, promocionar-ho, estimar-ho, que això és important, no estimar-ho de boquilla, sinó estimar-ho de veritat, i que sí, tenim la immensa sort d'estar a la riba del mar que vam veure arribar les galeres, els escipions, aviat farà 2.200 anys. Parlaves de la catedral, del Pretori, del Circ Romà, de l'amfiteatre, les muralles, l'Arc de Barà, per exemple, la Torre dels Escipions, en fi, tot el que potser a nivell de postal coneixem més, no? Però hi ha altres racons o cosetes o carrers o placetes que no són tant de postal i que també val la pena veure quan passegem per Tarragona? Però tenim placetes que no són de postal a Tarragona, és la primera notícia. O potser no estan a primera recomanació, vull dir, no allò que deies tu de mast, no? Clar, sí, a veure, em vull fer una cervesa mirant, o un cafetó, mirant la plaça Imperial Tàrraco. Home, bueno, el jardí és bonic, està clar que hi ha places més maques que la plaça Imperial Tàrraco, tot i que posats a fer tampoc està lletja, no? Però jo sempre opto per, sobretot quan hi ha quan la gent està interessada i sobretot hi ha temps, perquè si vas amb el temps fet ja no dona temps més que anar pels carrers establerts que fas més via, de fer passar el personal per tant amics, coneguts, familiars que et venen o fins i tot els clients, no? Per carrers paral·lels. Que bonic el carrer Santana, sens dubte, sens dubte. Carrer Comte, m'hem d'enamorar del carrer Comte, per exemple. Doncs passem per Natzaret, que és total, és en paral·lel i que sortiràs una placeta. Anem a la Rambla, molt bé, doncs ara baixarem per Méndez Núñez i girarem pel Palau de Congressos, que veureu Hostalmer, pujarem plaça de Toro i arribem al balcó mediterrani. Total, arribes al mateix lloc. I clar, són aquestes petites cosetes que marquen la diferència de la ciutat en què vagis per on vagis. No només hi ha alguna cosa a veure, sinó que una cosa que hem de tenir en compte sempre a Tarragona, que nosaltres tarragonins convivim, en el sentit més literal, amb el turisme. Ja no parlo d'èpoques prepandèmiques, no, senzillament és una qüestió de que jo tarragoní m'assec aquí, o passo per aquí i compro aquí, i vostè turista passarà per aquí, potser també es comprarà aquí i pagarem el mateix preu. I això, i nosaltres que hem viatjat bastant, no? Que hem vist bastant de món, tant per feina com per oci, te n'adones que un romà a Roma, a Piazza Navona, no s'hi asseurà. Un barceloní a les Rambles, tampoc. I en canvi aquí et trobes el tarragoní fent el cafè. Quina cosa més curiosa això que has dit ara mateix. Jo no ho havia pensat ni havia caigut, però sí, és veritat que no ho fa, no? Nosaltres sí que en canvi busquem aposta aquell lloc per fer un cafè, una cervesa, un vermut o el que sigui, no? Aquí en tarragoní no li ha passat, a tarragoní a tothom, que tens 3 o 4 llocs habituals per fer el cafè, per fer la cerveseta, pel menú del dia, això està clar que ens passa a tot arreu, no cal estar a Tarragona. Però aquí tarragonins que són molt del terrunyo en aquest sentit, són molt això és lo nostre i tal, i tanquen per vacances tal restaurant. Xic, estàs uns dies que
que serà que no hi ha oferta bona i variada i a tots els barris. Ja, però tens uns dies que no saps per on tirar, dius, ara on porto la gent, ara on vaig jo. Perquè estàs acostumat com a persona a anar a aquest lloc concret perquè penses que és el millor del món, sabent que el del costat és el millor del món en la segona posició. I és una sort, i a veure, bromes a part, ja no és per ser primers o segons, és una sort enorme que tenim els tarragonins de poder conviure entre nosaltres i amb el foraster amb les mateixes, gairebé amb les mateixes condicions. I home, que el turista t'arribi i dius, per què a mi m'està cobrant 5 euros el cafè i a vostè 1,5 €? Oh, és que clar, vostè marxa i jo em quedo. No, amiga, no, això no funciona així. I això no ha de funcionar així. I aquí a Tarragona hem aconseguit que, malgrat tot, doncs, segueixi funcionant com Déu mana, o com els déus manen. Paco, tu abans parlaves d'estimar això que tenim, no? És una cosa que jo sempre penso, no? Que de vegades el tarragoní, la tarragonina, som una mica massa crítics en negatiu, no? En lloc de veure totes les coses boniques que tenim, no? I una altra vegada dir, escolta, que això és la meva ciutat i tenim tot això, no? Però és un defecte molt romà, això, també. Sí, també és romà, això. Això som llatins, mediterranis. Si ja és una herència, és molt difícil lluitar contra això. És difícil de treure, però sí que és veritat que hi ha altres ciutats que sí que veus que sembla, a vegades sembla, perquè clar, vist des de fora tot és molt bonic. Sí, però que Sevilla, sí, clar, i després parles amb un sevillano que és el mejor del mundo, però després et començarà a dir que si Líbia és car, que si això aquí, que mira aquell carrer, vull dir que en el fons, si pares a rascar, a tot arreu ens passa el mateix, però sí que és veritat que els tarragonins estem orgullosos de lo nostre, però una miqueta, no només en el sentit crític, i a vegades amb raó, cal sempre tenir un sentit crític, no val no criticar perquè, escolta, això està molt bé, però això jo no dic que ho faci millor, O sigui, criticar no vol dir que jo tingui la solució. Vol dir que jo, humilment, veig unes coses que potser a tu t'agradaran i a mi no, però que s'han de dir. Però sí que tenim un esperit crític en negatiu, terriblement mediterrani, que fa que, sembla que tinguem una espècie de maledicció còsmica de que, clar, no puguem fer segons quines coses. I altres que no dependen de nosaltres. Per lo bo i per lo dolent vivim a l'ombra de Barcelona. I clar, això també davant del monstre en el sentit de forat negre que implica l'atracció turística i d'oferta cultural que pot tenir una Barcelona, i ja no parlem només de la Sagrada Família, doncs nosaltres estem una miqueta a segona posició. La qüestió no és el que deia abans, no? Si hi ha altres llocs que tenen millors coses, no? Colosseu i aquestes històries, o palaus, o catedrals, clar, ja ho deia Sèneca, que estimo la meva pàtria, no perquè sigui la millor, sinó perquè és la meva. Clar, catedrals maques, un munt, més que les de Tarragona, probablement, però escolti, que la Tarragona, Aleshores, amb això sí que hem d'estimar-ho en el sentit positiu, de dir, es podria fer millor moltes coses, cert, però juguem amb aquestes cartes, això és el que tenim, i, escolta, podrem netejar més els carrers, però la catedral, el pretori, el circ, la muralla és romana més antiga d'Occident fora d'Itàlia, ojo! Doncs, escoltin, això no ho tenen enlloc més. I de vegades, per mi, si em permets, Paco, no és només tenir una catedral bonica, sinó és el que l'envolta també, no? Jo, per exemple, a la catedral de Tarragona, quan entres pel carrer Major, aquell carrer que em sembla espectacular, tota l'escala que puja, no sé, és que és com un escenari, o que el que diem de l'amfiteatre, no? Amb el mar darrere, tot això crec que fa que el monument o l'entorn encara sigui més especial, no? De Tarragona, d'on sigui, jo dic de Tarragona perquè és la meva ciutat i l'adoro, però crec que encara, i si a sobre, doncs això, hi ha un mercat el diumenge, hi ha un bar típic, on fan no sé què típic, tot això fa que al final vagis a viure una estona en aquell raconet, no? Això és màgic. Absolutament, o sigui, els nostres clients sempre els expliquem que un cop acabes la visita o tenen temps lliure per passar una estona i tal, diu, i què podem fer? Dic, passegin. Exacte. O sigui, allò, ja hem vist el pretori, hem vist el circ, l'amfiteatre, potser no has vist el museu arqueològic, potser no has vist la catedral, el museu diocesà. Dic, passegeu, feu un gelat a tal lloc, i al costat després hi ha un restaurant i aneu a dinar tranquil·lament. Jo no recomano mai llocs per seure, no sé, que el client et demani que li reservis en un lloc en concret. Vagin on vulguin i gaudeixin de l'experiència d'estar vivint, encara que sigui d'una manera circumstancial i pocs dies, i en un hotel, que no és el mateix, està clar, que o sigui que estàs vivint des de la part còmoda, no? O sigui, et fan el llit i no cal que et pensis en pagar el lloguer ni en el que costa la llum. Gaudeixin de l'experiència d'estar convivint i vivint en aquest espai
que bé, no és el millor del món, però és el nostre millor lloc del món. I tant. Paco, per acabar, si ara els romans aquests de la Roma antiga autèntics, amb el seu vestit de gladiador, ens miressin per un foradet, estarien orgullosos de com ho estem fent, els tarragonins i tarragonines? O dirien, home... Seria difícil de dir. La màquina del temps... Tu que parles amb ells diàriament... La màquina del temps la tinc una miqueta així, d'aquella manera. Sí, bueno, perquè era en fi, contaminava massa, m'ha de venir la peça d'Alemanya, i un follon. Però, a veure, si un romà normal, que no era un gladiador... Bueno, clar, és per fer-ho més cinematogràfic, no? Sí, ja, però els gladiadors eren més aviat baixats i rebessuts, no eren Russell Crowe. I per què els pinten així les pel·lícules? Quina cosa, és igual, això és un altre tema, no? Però vaja. És més fàcil, si el protagonista és guapo i vas més al cinema, no? Ben de mas. Home, a veure, aquí et quedes amb la Deborah Kerr, el Robert Mitchum o el Russell Crowe, o et quedes amb la senyora de la cantonada o el senyor de la cantonada que està baixet i lleig. Escolti, és una qüestió estètica. Sí, Hollywood ho pinta així. Però vaja, el romà autèntic, què diria? El romà autèntic, què diria? Probablement fliparia en colors, perquè clar, el concepte de turisme és tan modern que no entendria el plaer de viatjar per viatjar. En el món antic viatjava el ric i viatjava a la vila del costat, que era la seva. Vull dir que tampoc anava... Si havia d'anar a l'altra punta de l'imperi era per fer feina, és a dir, perquè era, en fi, un funcionari o perquè l'emperador l'havia enviat de governador, no pel plaer de veure altres coses. Fliparia en colors, però no entendria tot això de segur de fer un gelat, una cosa que en el món antic ja existia, però era una cosa superrics, perquè clar, portant neu freda, allò, clar. Neró feia gelats, sí, clar, Neró. I qui més? Però sí que se n'adonaria que moltes coses, tecnologia a part i costums a part, i ens assemblem tant que l'únic que han passat han sigut modes, segles i naturalment moltes maneres de veure el món, que ara ens esgarrifen, ser romà no mola, ser tarraco mola més, però hi ha coses dels romans que dius, mare de Déu, no? Però no parlem ja de la igualtat i aquestes coses que naturalment ni existien. Exacte. Però sí que se n'adonaria que en el fons potser s'adaptaria més ells a naltros que naltros a ells, està clar, sobretot els que són miops, això ho tindríem bastant crus, però se n'adonarien que en el fons han passat els mil·lennis, però que nunca te bañaràs dos veces en el mismo río, que deia Heràclit. Sí, però el riu segueix fluint, i seguim fluint en el mateix riu. I amb això no crec que hi hagués gaire diferència, tampoc. Doncs Paco Tobar, que sempre és un plaer parlar de la Roma antiga, de la ciutat, d'aquests monuments que tenim, que ens envolten, que són una autèntica meravella, que per això són patrimoni de la humanitat i que, com dius que estimem més el que tenim perquè és nostre i l'hem de cuidar. Copropietari d'Argos, Tarragona Serveis Culturals, gràcies per estar amb nosaltres, per fer-nos aquesta passejada per aquesta Roma antiga, i t'esperem un altre dia per explicar aventures i aventuretes als romans a Tarragona, que en saps moltes, El dia que vulgueu, aquí estarem. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Més temes i més continguts per parlar de Tarragona, amb Turisme Tarragona, Tarragona Turisme, que tenim racons meravellosos i barris que ens tenen totalment enamorats i enamorades.